tarda, en nom del port, de l'arxiu i del servei de comunicacions, benvingut en aquesta sala de l'oci de les escales del mar, les vies de comunicació de vianants entre la part baixa, entre la part alta i la part baixa de Tarragona en els darrers 150 anys. Conec, des de que em vaig incorporar com a arxiver a l'Arxiu Històric de Tarragona del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, conec el Ramon, que aleshores era l'arquitecte dels serveis territorials d'aquí de Cultura. També em satisfà comprovar una vegada més que la nostra feina, la feina de conservar, de donar a conèixer i de fer accessible la documentació, doncs permet a l'usuari, a un usuari de l'arxiu municipal en aquest cas, de l'arxiu, o levantar un treball que ara, a més, pot compartir amb tothom en format de llibre. L'autor del llibre, el Ramon Aloguín, és un usuari fix i sistemàtic de la sala de consulta de l'arxiu. Bé, com ja he dit en el pròleg del llibre, la ciutat romana de Tàrraco, fundada fa més de 2.000 anys, com la Tarragona actual, s'emplaçava damunt d'un turó i davallava fins al mar. S'emplaça damunt d'un turó i continua davallant fins al mar. Unes característiques orogràfiques que definien i continuen definint en el present una configuració urbana determinada, atès que entre el cim del turó i el litoral del mar, la línia de la costa, es registra un desnivell de més de 80 metres. Un desnivell aquest, el que va des del turó fins al litoral, que de fet converteix Tarragona en una mena de gran escala. Una ciutat en la qual anar amb bicicleta comporta o requereix una dosi de voluntat superior que en altres ciutats i unes bones cames. Primer, si ens situem a la part més elevada, el seminari o l'escorxador, veiem que anem descendint a poc a poc, d'una manera suau, fins al Pla de la Seu. Però després, del Pla de la Seu, ja tenim les escales que baixen fins al carrer Major o bé la baixada del Roser. Després, trobem les baixades sinuoses de Misericòrdia i de la Peixateria que estaven especialment pensades per a possibilitar la circulació dels carruatges. És curiós que la toponímia sempre recull la baixada, l'acció de baixar, mai la pujada o la costa, almenys aquí a Tarragona, la qual cosa sempre marca o deixa marcada una direcció de baix, no, millor dit, de dalt cap baix. Després, un cop ens situem a la Rambla Vella, tornem a salvar el desnivell fins a la Rambla Nova, amb els carrers de Salt, de Comte de Rius i de Sant Francesc. A la Rambla Nova és una altra terrassa d'aquest desnivell, i aquí les actuacions per salvar-lo ja són de mitjans del segle XIX, quan la necessitat de connectar aquests dos àmbits urbans, la part alta i la part baixa, ja esdevé una necessitat urbanística de primer ordre. Tot just per això hi ha el carrer de la Unió, que, connectant després amb el carrer Podaca, serveix per unir la Rambla Nova amb la plaça dels Carros, el litoral de costa. Amb el pas del temps s'anirà desenvolupant al voltant de Tarragona, s'anirà desenvolupant al voltant d'aquests dos nuclis, determinats per aquesta orografia, la part alta i la part baixa, dos àmbits urbans que determinaran, com anirem veient, unes característiques socials i econòmiques pròpies. Una part alta més pagesa, menestral, eclesiàstica i tradicional, relacionada amb l'entorn rural que envolta la ciutat. Una part baixa més comerciant, innovadora, pescadora i relacionada per via marítima amb el món. Al mig trobem l'eixample més administratiu, més senyorívol, més burgès. Les vies de comunicació entre aquests dos àmbits urbans no es resoldran fins a finals del segle XIX i la primera meitat del segle XX, bàsicament, a més del carrer de la Unió, amb escales, fins que no arribaran aquestes escales. Aquestes escales, que permeten la connexió dins de la ciutat entre la part alta i la part baixa, són l'eix al voltant del qual gira aquest treball que es presenta avui. I aquesta connexió, si em permeteu, també ens ha connectat a nosaltres. El Ramon, que és de la plaça dels Carros, a la part baixa, i jo, que sóc del carrer Cavallers, a la part alta. Entremig tenim les escales.
Baixant i pujant, o pujant i baixant, l'autor ressegueix les escales del carrer Vapor, del carrer del Vapor, fins a la passarel·la sobre la via del tren, que encara s'està construint ara, passant per les escales dels carrers Castanyo, Rebolledo, Cartagena i de la Pau, fins a arribar a les escales de l'estació. Tant si són escales fixes com si són escales mecàniques, el Ramon repassa cada una d'aquestes vies. Primer, com no pot ser d'una altra manera, atesa la seva formació i professió d'arquitecte, ho fa amb dades tècniques de cotes, mides i materials. Després, però, introdueix anotacions històriques de les vicissituds que varen envoltar cada una d'aquestes escales, sense oblidar, pel camí, aquells projectes que no van reeixir, com les escales i l'ascensor del balcó o el projecte Bofill. Tot plegat acompanyat de les il·lustracions i imatges necessàries per a situar el lector. En molts casos, fotografies excel·lents de l'amic Quim Vendrell. Sí. Jo ja vaig parlar abans de fer la presentació de l'acte amb en Jordi per posar-nos una mica d'acord, però ha dit coses molt ben dites que a mi m'han deixat quasi una mica sense arguments, però com que ja sabia que passaria això, el que he fet ha sigut preparar unes imatges per no explicar el llibre, però explicar una mica el procés amb el que he fet el llibre. Bàsicament el que us vull dir, que això en Jordi ho ha explicat molt bé, és que per mi el llibre té dues lectures diferents, que una per mi era molt senzilla, que era agafar les escales, enumerar-les, dir els metres quadrats que feien, el desnivell que salvaven, els materials amb els que estaven fetes. Tot això és una feina que els arquitectes han fet constantment durant la vida professional i no ens costa gaire de tornar-la a fer. Totes les escales es posen en borda. Però llavors hi ha una segona part que és posar-los història en aquestes escales. I quan van néixer, com s'han desenvolupat, fins on han arribat. I aquí ja entra la tasca de l'arxiu, que deia en Jordi. A mi m'ha sorprès molt agradablement. És a dir, a veure si m'explico. Els arxius des de fora tenim la sensació que són uns llocs foscos i avorrits i que hi fa fred i que estan plens de pes i que... Després quan hi vas resulta que això no és així, que està bastant més endreçat del que pensaves, per una banda, però després el que és més bonic després és que cada carpeta és una història i que quan comences a buscar carpetes et trobes amb una senyora que demana una llicència d'obres i que al cap de 2 o 3 anys diu que no pot fer la casa perquè s'ha quedat viuda. És a dir, no és només història de la ciutat, sinó que és història de la ciutat, dels edificis. El tomb del segle XIX, del XVIII al XIX, és quan es fa el gran dic de Llevant, que es va acabar, de fet, no fa gaires anys, que és importantíssim per protegir precisament del temporal de Llevant tot el port. Sense això, el port no funcionaria. Però el cert és que un cop fet aquest moll de Llevant, si no es fa després uns molls de debò, no dic sinó molls on els vaixells puguin atracar i puguin pujar i baixar les mercaderies, el port no funciona. Per tant, el projecte, jo diria que el projecte important quan el port es converteix en un port de debò és en aquest projecte. Com que el moll de costa s'ha anat transformant en tota una seva part, però la part més propera al Serrallo, ens trobem que encara tenim restes de la primera intervenció. Per exemple, del ganxo, del norai, aquestes peces estan magnífiques, aquest és un norai original també, aquestes peces estan magnífiques, que han sigut de fronsa, però sobretot de ferro, de fundició. Aquesta és la versió moderna i la versió diminuta que hi ha ara, que serveix per vaixells de menys calat. La fàbrica de pedra de sota, també impressionant, i els dibuixos a mi em van meravellar. Ja us podeu imaginar que la portada del llibre surt d'aquest projecte. Aquesta peça és la Rosa dels Vents, la Rosa dels Vents que està situada al mig del port, diguem, a l'escala real. L'escala real, que aquesta sí que està inclosa en el treball, que era una escala importantíssima, perquè no servia com a les altres escales, perquè una lanxa, que segons el projecte era per atracar lanxes. Aquesta no era per atracar lanxes, sinó que, com el seu nom indica, era perquè hi desembarquessin els visitants. Un parell de fotografies de les escales que tots coneixeu, però que no m'he resistit a posar-les perquè són molt boniques, amb els seus canons i tot això. Un detall de tot el que hi havia en el projecte. I ara aquí ve la connexió d'aquest... Fins aquí és un projecte que, evidentment, t'explica l'escala real i, per tant, està connectat directament. Aquest d'aquí, molt poc detallat, però que l'he volgut portar perquè a mi m'ha donat una pista molt bonica. Fixeu-vos què diu aquí. Diu, bueno, no ho diu perquè la fotografia l'he feta jo, no l'ha fet el Quim, i per tant no està gaire bé. I diu, de dames situados en la calle de León. El rètol sencer diu, baños de dames situados en la calle de León. Això és una presa d'aigua de mar per portar-la fins al baño de dames, que ja existia. Hi havia un baño de dames a la calle León
I quan es va fer el projecte del moll de costa, naturalment es va haver de posar aquest tub per alimentar el banyo de dames. Vaig començar a buscar i realment és exactament així. El 1860, un tal Josep Cerdà amb les seves germanes Maria i Marina demanen llicència per tancar els panys, perquè els tenien una mica oberts, van posar una paret. Estaven al carrer del Mar 27 i fent cantonada amb el que llavors es deia Calle de los Paños. Mireu si n'era d'important, eh? De fet, era l'actual que arriba a Port. L'any 67 el torna a demanar una llicència. Tomàs Cerdà, que és fill de l'inicial Josep Cerdà, l'any 1869, demana llicència per instal·lar un tub pel subministrament de l'aigua de mar. Don Tomàs Cerdà i hermanos, dueños de la casa de baños, cita en la calle del mar de esta ciudad, que debiendo trasladar la cañería que surge de agua del mar a dicho establecimiento, se sirva a concedir el competente permiso para abrir una zanja de medio metro de profundidad que atreviese dicha calle del mar para colgar la referida cañería. Aquests senyors citen aigua de mar. Això costa molt d'entendre, però on som? Som en un moment en què els banys en aigua de mar es consideren ja terapèutics i salutífers i que per tant que s'han de fer, però les dames de Tarragona el que no poden és anar a la platja com ara. Això en l'any 1860 era impensable. Llavors es fan uns banys tancats, discrets, amb unes banyeres. Es fan tornar això. El 1887 hi ha una pista de Barcelona que es diu Juan de Nus, que presenta una memòria a l'Ajuntament i diu: senyors, els hi posaré un telèfon amb el Messier Clement Goupil. Messier Clement Goupil viu al carrer del Real, a la cantonada amb Castellarnau, però té el magatzem a Jaume I davant del carrer Lleó. I això a l'època és molt. I s'hi posa un telèfon. Com funciona aquest telèfon? Doncs es posen uns seguits de pals aeris, penjats de les cases, demanen permís a les cases els diuen que sí, van posant això, i aquest telèfon té una utilitat doble. Serveix perquè Messier Goupil parli amb el seu magatzem i perquè des del seu magatzem parlen amb Messier Goupil. No és un telèfon d'aquests com els d'ara que ens permet parlar amb tot el món, no. És un telèfon punt a punt. Se n'aniran posant més, però de seguida, dos anys després, Müller, un altre personatge important de la part baixa, demana un telèfon de Real a Plaça dels Infants, però ja està dintre del monopoli de la Direcció General de Correos i Telègrafos. Ja serà una cosa diferent, gestionat a través del govern civil. Ja s'ho donen en compte els que manen, amb tota la raó, que això del telèfon és una cosa estratègica i s'ha de controlar. Per què us porto aquest document? A part que és divertit explicar que el primer telèfon de Tarragona es va posar en la part baixa i que era de Messier Goupil, és perquè en queden evidències físiques. Fixeu-vos, aquí tenim un pal amb una cadireta i que li surt un cable. Aquí tenim un altre, eh? El cable baixa per aquí i baixa per allà. Sento dir-vos que no són els de Messier Goupil. Els del carrer de Lleó han desaparegut tots. El carrer Lleó ha sigut un carrer que s'ha remodelat moltíssim, s'han fet molts edificis nous, i per tant no tenim, ho he repassat amb ganes, i no he aconseguit trobar cap. Però sí que a l'Eixample Clàssic, que estem parlant de la plaça Corsini i voltants, sí que n'hi ha. Com és que s'ha conservat amb més de 100 anys? Jo crec que hi ha una explicació bastant clara, i és que es feia servir per estendre la roba. Passa un cable per damunt del terrat de casa meva, aquest cable no se sap de qui és, si estic la roba, què passarà? Coix, no passa res, doncs, si estic la roba. I així, fins ara, que fa molts anys que, evidentment, no fan de telèfons, que encara s'hi segueix estenent la roba. Fins al punt que moltes persones pensen que ara hi ha, amb tota la raó, que són pals per estendre la roba. Però no. Ara passem a l'última peça que us vull ensenyar. A vegades la documentació té errades. I ara us vull explicar una errada de la documentació, amb una mica de prehistòria. Una de les primeres vegades que vam fer la ruta de la Pedrera, un dels participants em va dir: home, hauries d'explicar que aquí va caure un avió. Dic, doncs és veritat, ho hauria d'explicar perquè jo també me'n recordo dintre la memòria col·lectiva dels nens del barri del Port, i havia caigut l'avió. Jo no sabia quan havia caigut, però tothom se'n recordava de la caiguda de l'avió, perquè això no passa cada dia i per tant tenia molt de ressò. Vaig començar a investigar i efectivament ho vaig trobar. És en aquest edifici. Aquest edifici és el carrer, el número 7 del carrer Orosio, i encara es conserva. Si us hi fixeu, la planta de dalt és diferent de les altres plantes. Això és perquè es va destruir amb l'accident de l'avió i es va refer. La casa, això és un primer pla de la casa, en aquests moments estava molt deteriorada, però no era un edifici atrotinat. Fixeu-vos quins marcs de pedra, amb una mica de decoració. Estem parlant d'un edifici del 19, no un gran edifici, però sí un edifici d'una certa qualitat.
Llavors, com s'explica que dalt de tot hi hagin aquestes finestretes i aquesta cornisa ja una mica justeta que no correspon en absolut amb el que hi ha una miqueta més avall? Doncs s'explica per què va ser destruït per l'impacte de l'avió i per l'incendi. Això és de vist des de dalt de la pedrera, tots els darreres que són bastant atrotinats. No? Ran d'aquesta demanda que em van fer de que busqués la caiguda de l'avió, la vaig buscar. I em vaig trobar que això havia passat fa molt de temps, abans de que nascés jo. O sigui que fa molt de temps. I havia sigut el 31 de març de l'any 1950. Vaig trobar el diari de Tarragona que ho explicava, el del 31 de març del 1 d'abril i el del 2 d'abril. És un accident molt curiós per diferents motius. En primer lloc, això era un avió militar que havia sortit de Reus. El pilot era un militar de complement, és a dir, una persona molt jove, no tenia ni 25 anys, i era de Tarragona, del carrer Cuireteries. Què feia aquest senyor fer un tomb per la pedrera? Jo vaig aventurar amb un dels meus passejos que potser anava, passava volant per veure un taller de modistes on hi havia la seva nòvia i li deia adéu. És una possibilitat. Em vaig sorprendre molt quan un altre participant en la passejada, dies després, em va trobar pel carrer i m'ha dit, escolta, sí que anava a veure la nòvia, eh? Anava a veure la nòvia, però no era modista. Era una senyora que treballava en una botiga que hi havia al final del carrer de Méndez Núñez que venien pins de la Falange. Posar-se'ls aquí i poder anar tot arreu sense que ningú em molesti. És una cosa molt pròpia de l'època. Ara ens escandalitza una mica això, però així funcionaven les coses. Aquesta vegada va tenir molt mala sort, l'avió no li podia respondre bé i va xocar contra l'edifici. Llavors van tenir mala sort els militars, perquè un accident així, protagonitzat per militars, l'any 50 hauria desaparegut del mapa, s'hauria censurat al 100% i ningú ho hagués vingut. Però clar, va passar a la pedrera i va passar a les 11 del migdia. Totes les persones que hi havia a la Rambla van baixar a la Rambla, van posar la barana a la pedrera, no hi havia a Tarragona força pública que els pogués aturar. I tots a veure com cremava l'edifici, anaven els bombers... I, clar, va ser un fet absolutament impossible d'ocultar. És molt curiós el diari de l'època que l'esforç més gran, un cop explicat l'accident breument, bastant ben explicat, fa un esforç enorme per explicar la nòmina de les persones que hi van acudir. En primer lugar, nuestro camarada, gobernador civil, la Badía, el Tormín, se personó en el lugar, pero fue seguido por el comandante de Marina poco después, el ingeniero director del puerto. Sí, però clar, tota la nòmina de tota la gent que hi va anar sense descuidar-se ningú, perquè això era importantíssim. Això és tan important que l'endemà, el dia 3, que expliqué els funerals, vam fer uns funerals, vam portar a Tarragona, després vam portar, bueno, vam portar, primer vam fer una a l'aeroport de Reus amb el pilot, que es va matar el pilot, i un nen que hi havia a la casa, i prou, estem parlant d'un avió que tenia 15 metres quadrats de superfície d'ales. És a dir, que les ales eren bastant més petites que la sala on som ara. Un avió realment molt petit. Per sort, va fer l'impacte, va haver un incendi, però només es van morir dues persones. Un nen molt petit i el pilot, naturalment. Però aquests papers que expliquen aquestes coses tan divertides. Moltes gràcies.